Bueno, avui toca fer crema catalana. A casa meva ja l'hem fet tota la vida de la meva mare, doncs continuem fent-la. Els ingredients són 2 litres de llet, 2 canyelles, 100 grams de midó per 2 litres de llet, la llimona, la pell de la llimona, sucre 300 grams, perquè jo havia comprovat que si feia mig quilo o una lliura quedava massa dolç, i sempre faig 300, i és la mida que estem acostumats a fer-ho a casa. I després 10 ous, que se'n posen 12, però jo en poso 10 i de vegades en poso 9 i tot, perquè tants ous no pot ser. Aquí tenim la safata per posar-hi la crema després. Ara el que hem de fer és posar una mica de llet aquí per desfer el midó. El midó sempre s'ha de desfer un poc a llet perquè no costi de desfer. Vet-la ja si vull aprofitar. Ho veus? Soc la reina d'aquesta espàtula, jo. Vet com queda tot. No es perd res aquí. Mira, ell sol ja es va desfent. Si vols posar un cul al microones, que quasi que no cal perquè ja està desfet. Ara aquí posarem els 2 litres de llet. Llavors posarem 4 trossos de canyella, que són 2 canyelles. Posarem els 300 grams de sucre. El més gran de la reposteria, sobretot, és les mides exactíssimes, perquè si no, no queda tal qual. Bueno, ja hem remenat una mica el sucre, podem parar. El midó el guardarem pel final. Ara el que hem de fer és trencar els ous. No soc tan repostera i no... Veus aquest nervi que ja vaig traient? Veus aquest nervi? L'has de tallar així. I amb tot i això després ho colem perquè encara queda una mica, veus? Mira, aquí hi ha un altre tros. Per això es cola. Ara posarem la llimona. Jo faig trossets perquè n'hi hagi un trosset per cada topinet o la pots fer tot amb una peça, ho pots fer com vols. Fem una bona remenada entre el sucre, els ous, la llet, la canyelleta. Ara estic tirant el midó ja, que és l'últim que es posa per posar-ho a bullir ja. I ara a poc, ara ja comenceu a coure-ho fins que comenci a fer la primera ebullició. I que faci una mica de bull, perquè hem de veure la textura de com queda d'espessa. És a base de bullir el midó, el que es passeja, els ous, tot una mica. El que es passeja és el midó i el bull. Però sempre s'ha d'estar remenant, perquè si no remenes et trobes que a baix el cul després queden coses. I aquesta espàtula va molt bé perquè t'agafa tot el cul, tot el voltant, no s'hi enganxa mai res. La cuinera no mira mai l'estona, mira el punt del bull. Perquè com que cada foc va diferent, doncs aquí anem remenant fins que arrenqui els bulls que dèiem abans. Veus? Va espessint per moments. Posarem el foc baixet ara, una mica més baixet perquè ja està fet, i així ja puc controlar més bé les últimes remenades. Ja podem preparar la bandeja allà a la taula, sisplau. Teniu la crema a punt. Més irregular, més divertit. Ara hem d'esperar unes hores que es refredi. Bueno, ja ha passat un dia o unes hores, hauria sigut suficient perquè es refredi la crema i ara que està la crema fresqueta i maca, doncs ara posarem el sucre per sobre. S'està escalfant el cremador a l'elèctrica i llavors farem unes quantes doradetes. Anem a cremar, A l'últim toque. Ara farem l'última secció. Repartirem una mica de crema per tots.